Estem a Terradets, a Cellers, al municipi de Castell de Mur, en el 7è Rally Esportiva 12 hores d'escalada. Fa 7 anys quan van començar a organitzar aquest event, érem 4 amics que allà al parc, a la base de la paret, amb 4 carpes van muntar quasi una trobada d'amics i a poc al llarg d'aquests 7 anys doncs, l'event ha anat creixent gràcies a la col·laboració tant d'institucions com de patrocinadors fins a arribar en aquest moment que amb la base aquí en l'hotel Terradets, que és un entorn brutal i logísticament es facilita molt la feina, doncs hem anat anant cap a un event que cada vegada ens fa més il·lusió que vingui gent d'altres països. Ja venia i sempre han vingut gent d'altres llocs de l'estat espanyol, però que com l'edició d'aquest any tinguis participació de llocs com Suècia, com Holanda, Alemanya, França, companys andorrans que han vingut també, doncs ens fa molta il·lusió perquè justament el que hem volgut transmetre sempre des d'aquest event és que l'escalada és una activitat, és un esport en el qual la interrelació entre persones d'àmbit cultural, social i idiomàtic diferents ha estat històricament doncs, un dels elements més cohesionadors del grup. No? I aquest any en especial, que ha sigut l'any en el que més gent hem tingut de fora, doncs ens fa una especial il·lusió. Well, it's very nice. It's a lot of people, crowded. We are not used to that. But it's nice and it's good weather. We have a wind and it's not so bad for a lot of climbing. Our strategy was to climb all three walls. So we've done two, we have one more. So I think we will do our plan. Anoche nos pusimos a ver un poco las vías y la verdad es que hemos cambiado de estrategia porque en un principio pensábamos hacer las tres cumbres, luego pensamos que a lo mejor va a estar un poquito difícil y al final llevamos ya, esta es nuestra tercera y estamos aquí haciendo como un ratonino. Ahora va bé, el temps acompanya molt bé. Hem començat primer la vida al Ferreny i ara volem anar a fer la mescalina. Vull dir, dues de llargues i després ja veurem què farem. Dos depèn de llargues i dos de curtes. Sí, és la idea. Falta veure, doncs, això. Però si fa molta calor, normalment. Avui fer el que no hem fet mai, no? Doncs fer dues vies. Després ja baixem, quan baixem de la segona, doncs, en funció de les forces, de l'hora que sigui, de tal, doncs ens plantejarem fer una altra fins a la falsa o no. Mm. De moment, dos vies fins a dalt... Ja és un èxit per nosaltres. Nosaltres som aficionats i el que ens agrada és la muntanya i gaudir del company, de l'ambient. Està de conya, això. Molt bon ambient, molt mimats els escaladors, els acompanyats, tenint la família mirant lo de les abelles, anant a l'apicultor... Súper, súper, l'organització, súper. Aquesta prova és una de les proves emblemàtiques, per no dir la més emblemàtica, de la modalitat de ral·li d'escalada. És una modalitat que està agafant embranzida i aquest tipus d'esdeveniments són molt importants perquè uneixen dos esperits importants. Un és l'esperit de superació,
més que de competició, perquè aquí cadascú fa el que pot i li ve de gust, bàsicament la gent ve a passar-s'ho bé. I per un altre cantó és el sentiment de grup, d'equip, que formen els participants amb els organitzadors i amb les institucions. La prova evident es va demostrar ahir al vespre durant el sopar, en el que, tot i haver primers, segons i tercers, tothom, absolutament tothom, va tenir un premi.